En sortida, uns minuts per la família, els joves i la pastoral de l'Església. Seguim amb el desenvolupament de l'eix de Jesucrist. Benvinguts a la nostra sortida dels divendres. Aquesta setmana ens volem centrar a parlar de com funciona i com ha de ser aquest eix, però des de la visió de les parròquies. Ens acompanya per fer-ho Toni Casas, vicari episcopal de la Zona 4 i membre de la Comissió de Seguiment del Pla Pastoral. Toni Casas, bona tarda. Bona tarda. Bé, què és exactament l'eix de Jesucrist dins el Pla Pastoral Sortim? És l'eix final de tots els aspectes que hem anat tractant sobre la classe obrera, els joves, la fraternitat, hem anat tractant i al final el que clou tot aquest aspecte de treball és l'eix de Jesucrist, que és el central. Especialment, com es treballa amb l'eix de Jesucrist a les parròquies? S'ha treballat a les parròquies a través d'uns recessos que s'han fet, s'han donat per escrit i s'han posat a la web de l'Arquebisbat de Barcelona perquè la gent hi pogués accedir. Algunes parròquies ho han fet servir, altres no, alguns moviments ho han fet servir, altres no. Això ja és a ús dels usuaris que els hi vagi bé o no. I aleshores aquest eix no l'hem donat encara per acabat, perquè no hem acabat el jubileu, no hem acabat tampoc aquest tema que el papa va deixar pendent, i que el papa Lleó XIV ha recollit, que era també el sínode. I aleshores això ho tornarem a recollir per intentar aprofundir més en que Jesucrist ho és tot. I, per tant, el que ens interessa és arribar a descobrir, a viure i a evidenciar la presència de Jesucrist en les nostres vides i en el nostre fe. Quin és, d'altra banda, el paper de les comunitats parroquials per posar en funcionament aquest pla pastoral? No, el paper és el que elles vulguin posar. Que els hi obliguem a posar un paper a les comunitats parroquials. Si no els hi donem uns materials, els hi donem unes reflexions, els hi obrim unes possibilitats i els hi diem vostès mateixos, treballin i vegin com ho poden fer. Nosaltres, la comissió ha fet més aviat un treball de suport, donant materials, donant articles, donant inclús pel·lícules, perquè la gent pogués parlar sobre el tema de Jesucrist i a partir d'aquí la gent ha anat fent. No, vull dir, això és, nosaltres no fiscalitzem a les comunitats el que fan, oferim a les comunitats elements de treball. Estem parlant amb Toni Casas, vicari episcopal de la Zona 4 de l'Arxidiòcesi de Barcelona i membre de la Comissió de Seguiment del Pla Pastoral. A nivell de la Comissió de Seguiment, com es valora l'acollida i la implementació d'aquest eix fins ara, sobretot dins del món parroquial? Ho valorem força bé, força bé. Vol dir que queda molt per fer, evidentment, això no està fet mai del tot. Mai. Sàpiga sobre Jesús no està fet mai del tot. Sempre hi ha més possibilitats de fer-ho. Igual que hi ha més possibilitats de llegir el Nou Testament, de pregar al voltant de Jesucrist, d'entendre, de seguir els seus passos, de veure com ell ha actuat amb la vida, amb el tracte amb les persones i les comunitats. Aleshores està obert. És un tema que està obert. I finalment, mossèn Toni Casas, quin missatge donaria vostè a les comunitats cristianes perquè visquin, si és que així ho volen, amb més intensitat aquest eix de Jesucrist? Pues que s'animin a fer-ho i que no tinguin por i, a més, que tirin endavant. O sigui, no ens hem d'esverar perquè diguem una reflexió i un recés. I no. Hem d'anar fent i hem d'anar descobrint amb el nostre fe de cada dia com anem aclarint les coses i com ens anem apropant més al misteri de Jesucrist. Moltes gràcies, mossèn Toni Casas, per haver-nos acompanyat. Una abraçada. Bona tarda.